Bueno, despois de esta intensidade así profunda, imos cambiar de emoción e imos contrastar con alegría de Olavés. En aquest món que ens obliga a estar tot el temps produint i fent coses i estressats, nosaltres us volem convidar a apagar el cervell una mica i revelar-vos, no? I no fer res, només pasmar. I aquesta és la banda sonora per aquests moments on apaguem el cervell. Tradicionaris per convidar-nos i a tots vosaltres per venir avui a aquesta inauguració d'aquest meravelloso festival.